Croma, una història dibuixada, és una obra per a públic familiar, per a xiquetes i xiquets de 3 a 7 anys, més o menys. I és una història que arranca amb dos personatges molt juganers, tenen un punt clownesc, que jugant comencen a inventar-se una història, més que inventar-se-la, a dibuixar-la. Pregunto jo, què pinta en Croma? Doncs en Croma pinte tot allò que puc, o més bé tot allò que em deixen. Pintem a Croma, pintem el seu viatge, pintem els paisatges, pintem els animals, pintem tot el que se'ns socorre, sempre en un poquet d'aventura, vull dir. El paper està en moviment, o jo igual he d'estar com mig ballant i he d'estar dibuixant, i clar, l'aventura d'intentar fer el mateix dibuix i que vosaltres, els espectadors, ho reconegueu, jo crec que és la tasca que suposa un repte per a mi. Quin seria l'espai real, versemblant, on cap tot aquest imaginari que volem contar? Aleshores arribem com a referent a l'estudi de l'artista, a aquest espai on està ple de pintura, de suports per a pintar, de diferents ferramentes per a l'expressió plàstica. La primera part del dibuix és com ja la teníem, només que quan entra la Roja canvia un poquet. És pràcticament igual, però que ell registra el roig de la tomata, espagueti, a la bolognesa. És molt xoc, saps? És com molt bobada, és gag. Ja no és intentar endevinar, és com fer-ho. El que fem és mesclar totes les tècniques teatrals, que són les que nosaltres controlem, amb les tècniques plàstiques i com trobar aquest xoc i aquesta interacció, aquest diàleg entre ambdues. I la veritat és que és tota una experiència. És molt gratificant i també ens estem embrutant, ens estem empastrant molt. Per a crear Croma hem començat partint només d'una idea d'història i tècniques de dibuix i tècniques de pintura, perquè el que volíem era treballar sobre l'experimentació amb la matèria, amb el color. Estem fent tota una investigació de recursos i d'ús d'aquests recursos amb els materials i les tècniques. És fonamental la investigació, la pràctica en el dia a dia. Uah, la traguem ahí, saps? Perquè si l'agafes així, la menegem així és paper, i ara el que és... Sí, és que per això t'he d'acompanyar tot el rato, perquè al intentar donar-li un pol, el tenim que acompanyar nosaltres. Sempre, i en el cos és un poc com donar-li molta transcendència, mira-la. Des de la direcció, a l'hora de plantejar la dramatúrgia i la posada en escena, Quica i jo sempre ens hem plantejat la creació des de la contemporaneïtat, en el sentit que hem partit d'una fàbula narrativa, amb un inici, un nus i un desenllaç, que permet als xiquets més menuts enganxar-se en aquesta història, però també hem considerat que hi ha moments en què, diguem que s'allunyem, generem una espècie de parèntesis més associatius, en què els sentits són els que estan en acció. L'exercici d'empatia, que suposa treballar amb els menuts, et dona la possibilitat d'estar en present, d'imaginar, de crear des d'un lloc lliure i sense prejudici. I de vegades jo, com a adulta, ho agraïsc molt. Aleshores, el teu nom és Croma? Sí, sí. Vaja, quin nom més bonic. Croma és tots els colors, pot ser tots els colors, igual que totes les persones, no? És com que veiem la realitat amb molts colors i colors diferents, però cadascú d'una manera. És també perquè funciona com una metàfora. Ella no es comunica a través de la paraula, sinó del dibuix,
Per què no dius res? Ui, Croma, clar que diu. Diu moltes coses. Croma parla dibuixant. El dibuix és la nostra manera de comunicar i contar aquesta història. No volem que la paraula siga limitant per a que qualsevol espectador que vinga a veure-ho ho puga gaudir. Eixe és un dels valors transversals que planteja l'obra. És allò de, no, jo és que no pinte, no dibuixe, perquè com no sé, no se me dona bé. I dius, ui, quantes coses no se'ns donen bé i com gaudim fent-les, no? Però tenim una xicoteta autocensura a l'hora d'expressar-nos plàsticament. I això en els xiquets no passa. D'alguna manera, esta obra intenta posar en valor això en escena. Tots i totes tenim la capacitat d'expressar-nos plàsticament, de dibuixar i de pintar, i ho veiem en escena, no? Perquè té un sentit per a nosaltres i en aquest cas per a l'espectador que ho està veient. Correcte. Stop. Saps? Com, és que no n'hi haurà ni el piquito. Pinta, pinta. El que hem fet ha sigut seqüenciar l'ordre de l'assaig. I una vegada ja hem generat a través d'improvisacions el gros de l'escena, diguem el cos, l'estructura, Para! L'ascensor. aleshores a partir d'ahir hem generat un disseny que normalment a partir d'ells, d'improvisacions amb el dibuix, i quan ja hem instal·lat aquest disseny com si fos una coreografia en el nostre cos, que ja som capaços de pintar-lo amb certa llibertat, aleshores hem tornat al xoc escènic. Ai, que no puc més, Pau! Joana, l'ascensor! L'ascensor, aquí! Molt bé. Això no seria possible tampoc sense la col·laboració artística de Joan Collado, que és qui ens està assessorant en tot el disseny d'estils, de tècnica d'il·lustració i fins i tot de tècniques d'animació, que també incorporem en l'obra. Les tres d'una casa s'agafen o es deixen... No sé. És el monstre de l'armari! Un altre factor molt important, és el factor de l'humor, del riure. Els personatges de Pau i Joana, estos dos amics que sempre estan picant-se i fent-se la punyeta d'alguna manera, estan generant una història en la que ells mateixos generen moltes situacions divertides, perquè el xoc sempre és divertit entre els xiquets, sempre hi ha un pique i un riure i un passar-ho bé. I això contrasta un muntó en aquestes escenes que són més ambient, atmosfèriques, de veure el procés del dibuix. I això crec que és una troballa molt interessant en l'obra. Com connectem aquesta història divertida, teatral, coreografiada moltes vegades, físicament molt atractiva, amb aquest moment més plàstic i més visual i audiovisual de la descripció dels paisatges. Desde el principio del proceso creativo tuvimos claro que el papel del espacio sonoro sería completar la narrativa del dibujo, pero desde un punto de vista más mágico, que no tan documental o no tan figurativo. No deja de ser una fábula, un cuento, en el que todos los lenguajes están a favor de completar todo eso en la cabeza del espectador, en este caso los niños y las niñas. És com si el dibuix, en un moment determinat, agafara fons, perspectiva, i pogueres veure-lo en moviment, no? És el que aporta tota aquesta capa sonora. I Raquel Molano està component unes cançons precioses per a acompanyar aquest viatge del personatge de Croma. Endavant, Croma! Heu vist passar el camió roig? Vinga, anem, seguim-lo. La meva missió és simplement, el primer que es vegin els actors treballant i després crear les atmosferes que puguen contribuir a que la història s'entenga tal com s'ha creat. El color és molt important en aquesta obra i hem fet un treball d'acompanyar els actors mentre estan aplicant-se els colors, en nosaltres fer lo mateix per intentar que la comprensió siga el més fàcil possible per als xiquets. Mira, veus, ahí també m'hi ha vinculat
més xulo agafar ara. És que canvia tota la gamma de color, és molt guai. Venga, Sandy! Mira, és que va canviar mogollon, és superguai. Està sent un procés superdivertit perquè estic utilitzant tècniques que no havia utilitzat mai, com la decoloració de la roba o pintar la roba, tampoc ho havia fet mai, i amb la llum negra, que és un element que a mi m'encanta. O sigui que per a mi ha sigut un xoc, perquè inclús m'he tingut que inventar coses per poder portar el meu procés a terme, no? I com comprar-me una piscina de xiquets per posar ahí la roba i bueno, ha sigut super... Jo me sent com els xiquets jugant i no n'hi ha res més divertit que això, no? En la feina, poder treure pues això, la creativitat igual més primitiva per a aconseguir les coses i els resultats. És molt divertit. Un parell d'entrepans per al viatge, molt bona idea. Per a nosaltres és un privilegi treballar així a l'Horta perquè a banda de ser l'espai on creem, també és l'espai d'exhibició. Sempre hem tingut llibertat per a generar en espais d'assajos allò que volíem contar. I sempre durant el procés d'assajos incorporem també la mirada dels xiquets i xiquetes. Sempre tenim assajos amb ells, de manera que anem canviant el rumb o assentant allò que ja tenim, perquè realment ells són els nostres interlocutors. I això la Sala l'Horta ho permet. I quan estàs creant, saber que en un futur no molt llunyà vindran els xiquets a gaudir d'aquest procés de croma i podrem mirar per un foradet com són les seues reaccions, la veritat és que és tot un plaer. M'entens? Si tu la mà... Ara veiem fet realitat allò que projectàrem a l'inici del projecte. Aquestes idees comencen a materialitzar-se i treballem en elles intentant buscar encara una miqueta més de profit d'aquestes mateixes idees. Ahí, uno vertical. Vale, o sea, como ha sonado ahora. O sea, sí, pero para saltar e irse. Claro, si necesitas que se apoye. Estos de aquí detrás, Petru 25, que aunque están muy suaves, solo están de relleno, pero se podrían quitar. Esos. Pero no sé si cuando se me vaya volando para allí, se nos va a quedar muy... Yo es como propiciar la sombra de la forma. De lo... Exacto, el movimiento Sí. que hace con el cuaderno. No, va lligat. Va lligat a la llum, claro, totalment. A més, és que ells fixen que estan dalt de l'escenari, i tiren aigua, se mira ells. En el cas de Croma, les coordenades un poc de producció estaven molt clares, tenia que ser un espectacle de 2 intèrprets i amb una mobilitat fàcil, és a dir, perquè una de les nostres característiques de la companyia és que els espectacles després han de girar molt. Pero te recuerdas que ya pasó el otro día, Pau, que se pasaron un poco de ver tú y yo en l'Espartelle i no es veia res? A veure, vos tindré que dir jo que esteu al teatre. Ja, però mira... Partir d'eixe no necessitar explicar les coses ni subratllar-les, presentem el personatge. L'interès està en què fa i què provoca. És divertit, és un xoc divertit, és dibuixar, és intentar entendre's d'una altra manera, i això és el que subratllem des de l'obra, intentant no donar-li més importància de la que té. s'ha vist un dels objectius, per exemple, que era que
que la pintura és guitar a l'espectador. Jo crec que l'has guitar, però també a l'ànima, no? A les ganes d'eixir, amb moltes ganes de pintar. Home, sí, ens passava ja als assajos a nosaltres, que necessitàvem intervindre per dibuixar malament, però bueno, necessitàvem intervindre i sí que és de veres que els espectadors han expressat el desig de anar a casa a pintar. Home, veig de fer, jo tinc un parell d'amigues que m'han enviat mira què està fent la meva filla, i era a la ciutat, em feia molta gràcia, perquè intenten fer el traç recte, saps? I jo en una d'elles deia, això és una ciutat, diu, sí, estava contant la història, anava contant la història mentre anava dibuixant-la. Va ser molt bonic per això, perquè dius, mira, ha quedat, no?